Diumenge de setembre. Laudes. Invitatori. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Salm 66. Antífona. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Que Déu s'hi apelladi de nosaltres i ens beneeixi, que ens faci veure la claror de la seva mirada. La terra coneixerà els vostres designis i tots els pobles veuran la salvació. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, l'aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Que us join les nacions, Déu nostre, que us join tots els pobles alhora. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Que s'aleguin els pobles i cridin de goig. Vos regiu el món amb justícia, regiu les nacions amb rectitud i guieu els pobles de la terra. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Que us join les nacions, Déu nostre, que us join tots els pobles alhora. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. La terra ha donat el seu fruit al Senyor, el nostre Déu ens beneix, que Déu ens beneixi i el venerin d'un cap a l'altre de la terra. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa, aclamem la roca que ens salva. Aleluia. Himne. Etern autor de l'univers, que governeu dies i nits, donant un ritme al nostre temps per imitar-nos cansaments. Com una llum pels vianants que marca l'hora de les nits, pregona el gall herald del jorn, que ja s'avança al sol naixent. S'ha despertat el primer estel i treu la boira a tot el món, i aquells que van esgarriats tornen a emprendre el bon camí. Reprèn la força el mariner i l'onada forta es fa suau, i Pere plora quan el sent perquè recorda el seu pecat. Jesús, mireu com defallim, amb nosaltres ens curareu. Si vos mireu, no caurem més, i el nostre plor ens redimirà. Vos, llum del món, crieu als cors, traieu la son dels esperits. Per vos ressonin nostres veus, a vos complim els nostres vots. Donem al Crist, Rei piadós, i al Pare glòria i honor, amb l'Esperit Sant defensor, ara i per segles sense fi. Amén. Salmòdia, antífona primera. És potent a les altures el Senyor, aleluia. Salm 92. El Senyor és el Rei, va vestit de majestat. El Senyor va vestit i cenyit de poder, mantén ferm tot el món incommovible. El vostre sol es manté des del principi, vos sou des de sempre. Les fonts de l'oceà, Senyor, les fonts de l'oceà fan sentir el seu bramur. Les fonts de l'oceà fan sentir el sol de l'aigua. Més que el bramur dels oceans, més potent que les onades del mar, és potent a les altures el Senyor. El vostre pacte és irrevocable, la santedat, Senyor, cau a casa vostra, al llarg de tot el temps. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. És potent a les altures el Senyor. Aleluia. Antífona segona. Sou benit, Senyor, glòria i lloança per sempre. Aleluia. Veniu al Senyor totes les criatures, canteu-li lloança per sempre. Veniu-lo, àngels del Senyor, veniu, cels del Senyor. Beneiu al Senyor, aigües de l'espai, beneiu-los tots del Senyor. Beneiu al Senyor, sol i lluna, beneiu-lo, estrelles del cel. Beneiu al Senyor, pluges i rosades, beneiu-lo, tots els vents. Beneiu al Senyor, foc i calor, beneiu-lo, freds i gelades. Beneiu al Senyor, rosades i gebre, beneiu-lo, glaç i freds. Beneiu al Senyor, neus i geleres, beneiu-lo, dies i nits. Beneiu al Senyor, llum i tenebres, beneiu-lo, núvols i llamps. Que la terra beneixi el Senyor, que li canti lloances per sempre. Beneiu al Senyor muntanyes i turons, vegetació de la terra, beneix-lo. Beneiu fonts al Senyor, beneiu-lo rius i mars. Beneiu al Senyor peixos i monstres marins, beneiu-lo tots els ocells. Beneiu al Senyor feres i ramats, canteu-li lloances per sempre. Beneiu al Senyor tots els homes, beneiu-lo poble d'Israel. Beneiu los sacerdots al Senyor, beneiu los servents al Senyor. Beneiu els Senyor sants i humils de cor, ànimes i esperits dels justos. Beneiu-lo, beneiu al Senyor Ananias, Asaïres i Misael.
canteu-li lloances per sempre. Benim el Pare i el Fill i l'Esperit Sant, cantem-li lloances per sempre, sou beneïts, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre. Antífona segona. Sou beneït, Senyor, glòria i lloança per sempre, aleluia. Antífona tercera. Llueu el Senyor des del cel, aleluia. Salm 148. Llueu el Senyor des del cel, llueu-lo en les altures, llueu-lo tots els seus àngels, llueu-lo tots els seus estolls. Llueu-lo sol i lluna, llueu-lo estrelles lluminoses, llueu al cel del cel, amb les aigües de l'espai. Que tots lloin el nom del Senyor, amb un ordre d'ell tots foren creats, els donar solidesa perpètua, els imposar lleis que no traspassaran. Llueu el Senyor des de la terra, mostres marins i tots els oceans, llamps i pedra, neu i boira, huracans que compliu el que us mana. Muntanyes i tots els turons, arbres fruiters i tots els cerdrers, feres i animals domèstics, reptils i ocells alats, pobles i reis de la terra, poderosos governants de tot el món, infants i vells, joves i noies. Que tots lloin el nom del Senyor, l'únic nom que excel·leix sobre tot altre. La seva majestat domina cel i terra i ha donat al seu poble un gran poder. Càntic de lloança de tots els qui l'estimen, dels seus familiars, els fills d'Israel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Llueu el Senyor des del cel. Aleluia. Lectura breu. Això diu el Senyor. Mira, poble meu, jo obriré les vostres sepulcres, us en faré sortir i us faré entrar en el territori d'Israel. Llavors, poble meu, quan obriré els vostres sepulcres i us en faré sortir, sabreu que jo sóc el Senyor. Us infondré el meu esperit i recobrareu la vida i us deixaré en el vostre territori. Llavors sabreu que jo, el Senyor, ho he anunciat i ho he complert. Responsori breu. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Vos que seieu a la dreta del Pare, apiadeu-vos de nosaltres. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Crist, fill de Déu, viu, apiadeu-vos de nosaltres. Càntic de Zacaries, antífona. Només que tinguéssiu una fe menuda com un gra de mostassa, si dèieu aquesta morera, arreca't de socarrel i planta't al mar, us obeiria, diu el Senyor. Càntic. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit. Fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares, i per l'acord de l'aliança santa que jura el nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que, sense por, lliures dels enemics, li donem culte amb santetat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins, per a saber el poble que li ve la salvació, al perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort i guiar els nostres passos per camins de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Només que tinguéssiu una fe menuda com un gra de mostassa, si dèieu aquesta morera, arrenca't de socarrel i planta't al mar, us obeiria, diu el Senyor. Pregàries. Preguem insistentment Déu Pare, que ens envia l'Esperit Sant perquè fos la llum joiosa del nostre cor, i diguem-li: Senyor, il·lumineu el vostre poble. Sou beneïts, Senyor, vos que sou la nostra llum veritable, i ens doneu aquests dies de festa per cantar la vostra glòria. Vos que heu il·luminat el món per la resurrecció del vostre Fill, feu que per mitjà de l'Església arribi aquesta llum a tots els pobles. Vos que instruïreu els deixebles del vostre unigènit per l'Esperit Sant, envieu-lo a la vostra Església perquè us siguin fidels. O llum de les nacions, recordeu-vos dels qui encara viuen a la fosca.
Obriu els ulls del seu cor perquè us coneguin a vos, l'únic Déu veritable. Aquí es poden afegir altres intencions personals. En repetir ara la pregària que Crist ens va ensenyar, demanem al Pare que creixi en nosaltres el desig de santificar el seu sant nom. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el nostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans desgineu-nos de qualsevol mal. Déu omnipotent i etern, amb nostre amor immens, sobrepassa els mèrits i els desitjos dels qui us supliquen. Deixeu sobre nosaltres la vostra misericòrdia i perdoneu-nos les culpes que tem la nostra consciència i concediu-nos allò que la pregària no gosaria demanar. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi tot de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo un bon dia.